Bona tarda a tothom, als presents i als que estan connectats via Zoom i YouTube. Tenim avui un acte emotiu perquè tenim la presència del senyor Joan Roca i Albert. El senyor Roca és geògraf i historiador i des del 2007, ja ha passat temps, és el director del Museu d'Història de Barcelona, que de fet és la institució que té, conserva i difon, té la missió de conservar i difondre la història de la ciutat i el coneixement de la història de la ciutat. Aquesta secció va tenir com a anterior president el Joan Antoni Solans Lloguet, ben conegut, que ara farà, aquest any farà ja 4 anys que ens va deixar amb un accident absolutament desgraciat, permeti'm qualificar-lo. Ell, en col·laboració amb en Roca, aquí present, i altres membres del museu, van estar preparant un llibre d'història de Barcelona des d'un punt de vista del seu creixement urbanístic amb els anys més difícils de la transició, 10 anys. Aquest llibre recull 10 anys del pensament i l'acció del Joan Antoni Solans. Desgraciadament, la seva mort sobtada produeix que no hi haurà un segon llibre, que seria d'altíssim interès perquè serien els 20 anys en què va ser director general d'Urbanisme. El llibre és un llibre de fet d'història, tant com d'urbanisme o com d'ordenació del territori. I els asseguro que és un llibre altament clar per un costat, omnicomprensiu perquè en Solans tenia una visió transversal i integrava totes les circumstàncies tant de la història d'Espanya com de la història d'Europa i del món, i a la seva vegada hi ha totes les referències urbanístiques i territorials de la qual ell es nodria. Els que vam ser col·laboradors d'ell, per nosaltres és un record de la nostra pròpia història, i avui tenim el testimoni de l'historiador Roca, que ens aportarà el seu coneixement. Moltes gràcies. I moltes gràcies pel llibre, també. Bé. Encara que és del Joan Antoni. Gràcies a vosaltres, el llibre és del Joan Antoni, i si el voleu, doncs des de la llibreria del museu han fet l'esforç de venir perquè el pugueu tenir. Bé, aquesta és la quarta vegada que em toca presentar aquest llibre, i es tracta de no dir sempre el mateix, si més no, a fer una fórmula musical per variacions. I avui, que és la quarta i és doncs, on en Joan Antoni era doncs, en fi, el president de la secció, doncs, m'ha semblat que valia la pena assajar una fórmula doble. Explicar-vos-ho dues vegades. La primera, que he anomenat una història contrafactual. La segona, que he anomenat una història més real. Explicar-ho dues vegades per mirar de situar la rellevància en mitjoreta o cosa així, d'una obra que crec que explica un procés cabdal, no pas només de la ciutat, no pas només del país, sinó ben bé, com ja has dit, de tota Europa i més enllà. Comencem aquesta història contrafactual. Mireu, és com en el conte L'impostor inverossímil de Borges, que d'alguna forma ja sabeu que aquest impostor inverossímil doncs, va intentar demostrar que era el fill d'una senyora fins que al final va perdre el seu protector, el van enxampar, va passar un temps a la presó i després per guanyar-se la vida anava explicant la seva vida, de vegades era l'impostor i feia creure que ho era, de vegades feia creure que era el fill, de vegades el contrari, segons veia que el públic podia tenir interès. I és molt interessant veure que cal argumentar a partir de punts de vista diferents per arribar a trobar el seu propi punt de vista cadascú.
Aquesta primera part que he anomenat història contrafactual, a mi m'agradaria començar-la amb aquesta pregunta clau, que és la que miraré de fer. Què hagués estat de Barcelona i de Catalunya sense el Pla General Metropolità? Quan després de 1714 Felip V va optar per impetitir Catalunya, segurament hauria volgut enderrocar Barcelona. Però no era possible. Es podia enderrocar Xàtiva, i així ho va fer. I per això tenen el seu retrat a l'inrevés. Però no es podia enderrocar Barcelona. Massa gran, massa organitzada. Se li podien treure les institucions de la ciutat, es podien suprimir les institucions del país, però no es podia suprimir la dimensió de Barcelona. Quan Franco també va voler empetitir Barcelona per difuminar Catalunya, es va trobar amb el mateix problema. La dimensió de Barcelona va salvar de nou la ciutat i el país. Quan Franco va intentar de nou reduir-ne el creixement industrial, en pro d'una suposada igualació entre províncies que avui ens recorden múltiples partits que des de l'oligarquia estatal veuen de la seva soca, tampoc se'n va sortir. L'aposta del franquisme no va reeixir, precisament per la dimensió de Barcelona i per el saber fer el know-how barceloní dels habitants, el saber pràctic, base de tota la trajectòria moderna de la ciutat i capital des de les indianes dels 700, bé que ho va veure Capmany, després en parlaré, fins a les indústries més recents. Em permet un parèntesi. Altra cosa és l'aposta hiperturística que podria acabar fent de la ciutat i del país, en termes econòmics i urbans i socials, un món potser menys cohesionat i més banal. Però quedem-nos on érem. Tornem al que dèiem. Quan el franquisme va percebre la impossibilitat d'empetitir Barcelona, va maldar almenys per mantenir-la a ratlla dividida, com anunciava des del seu pròleg el Pla Comarcal del 53. I mira que era un pròleg que va tenir bons tècnics, tant de la tradició Gatzepac amb en Soteres com de la Regional Planning amb en Baldric. Però malgrat algunes bones virtuts que bevien de la tradició d'aquests urbanistes barcelonins, no només la va mantenir dividida, sinó que per falta d'instruments d'actuació legal fefaents va continuar descontrolada. Fins que la força obliga va haver de concedir la carta municipal, que no era ben bé una carta municipal, com ho sabeu, sinó que era un instrument regulador mínim, vist que allò una mica se n'anava del que era raonable i podia ser perillós, com es havia vist ja el 51 pel propi règim. Barcelona no era una capital de província qualsevol, sinó una metròpoli fruit de la història policèntrica de la pell de brau, tan poc semblant a la França jacobina com ja havia vist Capmany en el mateix segle XVIII. I com va intentar dir a les Corts de Cádiz, morint abans no hagués pogut fer efecte als seus parlaments si és que n'haguessin fet, si no s'hagués mort, que això no ho sabrem mai. Però és un exercici d'història contrafactual. En temps convulsos, com també us foren els de l'aprovació del Pla Cerdà, s'aconseguia aprovar el Pla General Metropolità, que, com el Pla Cerdà, fou també acusat, en altres paraules, d'antidemocràtic i poc adient al tarannà de la ciutat. Tots dos van sorgir de necessitats urbanes. Tots dos van tenir grans suports, però a l'hora de veritat, tots dos van espantar, possiblement per la seva capacitat ordenadora i reguladora i pel seu caràcter plurimunicipal, que alguns veien massa ordenació, massa ambició. En tots dos casos, fou la intel·ligència de les proporcions el que els feu triomfar. Proporcions en l'escala de conjunt i en l'escala de detall. Quan, en els anys de defensa de la sacrosanta propietat privada, eren els temps de la Revolució Liberal, es va plantejar, per tirar endavant, el Pla Cerdà, que calia indemnitzar la cessió d'espai públic que havia de fer la propietat, els mateixos propietaris barcelonins van dir que no, perquè si s'havia d'indemnitzar,
s'acabava el procés. No era viable, era impossible. I van prestar-se a trobar alternatives per evitar el col·lapse del creixement que això hagués suposat. En el cas del PGM, en la seva tramitació a doble volta, perquè fou una autèntica tramitació a doble volta, es va produir la seva conversió en un autèntic contracte social. No és ben bé el mateix, però sí que és interessant que en tots dos casos els agents implicats en l'acció urbana van veure's obligats a trobar solucions. En el 19, amb un protagonisme de la propietat. En el 20, en un protagonisme a mig camí entre la propietat i la societat. Si Samaranch en deia pla massa socialista i les entitats veïnals en deien pla massa capitalista, podien passar dues coses. Que es bloquegés o que, precisament, se situés en un punt de síntesi. Això, segon, és el que va passar. En un moment en què hi havia massa embolics i massa risc per aturar-ho tot. Més quan crisi política i crisi econòmica s'ajuntaven de ple. Eren aquells anys d'efervescència del trànsit, del final del dictador, a la primera democràcia. El PGM fou la cassola on es va cuinar el bon arròs de la transformació de Barcelona en els anys inicials de la democràcia. Però podríem dir encara més. Fou el lloc, en aquest lloc dels combats pel pla, entre el 74 i el 76, van sorgir múltiples pactes interclassistes i interculturals. I molts ciutadans que sortiren en defensa dels seus barris van sortir després en defensa de la llibertat, l'amnistia i l'Estatut d'Autonomia i van sortir als carrers pel setembre de 1977. És un fet que des del museu també hem mirat d'anar estudiant. Estudis que encara no hem acabat de completar. Si la cassola s'hagués esquerdat, tot plegat hauria estat molt diferent. D'aquí la lamentació dels solans de la manca d'un reconeixement que se li hauria d'haver fet. Sobretot, plorava ell, o deia, per part de Boïgues. Ja sabeu que era un enfrontament clàssic que els ha perdurat. Ara ja no hi són tots dos i, d'alguna manera, també, d'altra banda, hi ha uns arguments que algun dia caldrà estudiar per què va ser una confrontació tan agra. El que és cert, en qualsevol cas, és que sense el pla i sense la compra de terrenys no hi hagués hagut plans, en plural, ni projectes a Barcelona i no hagués estat possible la transformació que la ciutat va experimentar. Així com les circumstàncies de la transició a les escales dels poders estatal i municipal van impulsar el PGM, no fou aquest el cas pel que fa a la Constitució de Catalunya com a administració. El PGM havia portat aparellada la Corporació Metropolitana. Van néixer els recels. Que Solans va esforçar-se a conjurar amb un pla que tenia molt en compte la necessitat d'incorporar, agradés o no, un gran contingent humà d'immigració recent, aquest mateix temor ja hi havia estat en la dècada de 1930. Ja llavors, la ciutat gran i immigrant, que des de fora de Catalunya es veia com una font de poder del país nostrat, des de dins del país i de la pròpia ciutat de vegades, o sovint, les elites i la mesocràcia urbana els veien com a desnaturalització d'unes estructures socials i polítiques tradicionals. El temor a la gran metròpoli, a una suposada macrocefàlia, massa cap per a tan poc país, també que si em puc mirar a l'inrevés, diríem ara, de fet, era el rerefons del regional planning. Que potser era, deien en definitiva, la condició més digna i assenyada dels pobles d'Europa. Fent encara més enrere
els Tudurí no feien sinó reflectir en clau tradicional el que Vicenç Vives havia postulat per a 1900 com a la perfecció de Catalunya en l'equilibri entre ciutat i país. Catalunya era perfecta el 1900? Era aquesta àurea mediocrates el millor destí assenyat del país? Aquí, Solans va fer un salt més enllà, com el va fer Cerdà, per incorporar el que el món modern portava a la ciutat en un salt endavant, en un plantejament que trencava límits per refer un altre nivell d'ordre urbà. La Generalitat restaurada i amb govern democràticament elegit el 1980 va reprendre aquella línia de pensament i actuació temerosos de la gran ciutat, que va desembocar en les lleis territorials de 1987. Barcelona gran, era considerada el problema. Catalunya endins n'havia de ser la solució. Val a dir que ho va posar fàcil i encefata els governs, ho van posar fàcil i encefata els governs de la metròpoli, quan, no havent aconseguit els seus partits el govern de Catalunya, van mirar de fer d'un òrgan tècnic com era la Corporació Metropolitana un contrapoder al govern de Catalunya, himne inclòs. Finalment, la corporació fou dissolta el 1987. Catalunya va optar per seguir la via de Margaret Thatcher amb Londres, una decisió de molt llarga durada, de pregones conseqüències de cara al que ja aleshores era el futur i que avui és el present. Aquesta fou una dislocació important entre modernització i tradició, entre elits i majories, un debat de poder que ha marcat el segle XX i que segueix marcant el segle XXI. Però convé retornar al tema més en concret. Al igual que Cerdà va crear una capital sense necessitat d'un estat, tot un prodigi de l'urbanisme, que de la formalització urbana va transitar fins a la unificació política de la metròpoli, avui municipi unificat a partir del Pla Cerdà, el pla general en què va treballar Solans va assegurar que la seva consistència aniria més enllà, fins i tot quan aquesta unitat plurimunicipal, que era la corporació, que era una associació de municipis, no una unitat municipal, es dissolgués. Perquè el Pla General Metropolità va subsistir. No se'n va tocar ni una coma. I si potser en vida en Joan Antoni Solans mateix, ell mateix va viure separadament les dues trajectòries, la metropolitana i municipal per un costat i primer, i la de l'administració nacional per l'altre costat i després, ell fou la garantia de la unitat entre aquests dos processos i de la continuïtat de la relació entre ciutat i país. Més enllà dels temors a la gran ciutat, el pla no fou només un òrgan tècnic. La solidesa del PGM i la compra de sòl van assegurar la transformació de Barcelona. Això ja s'ha dit sovint, però s'ha dit menys que, alhora, van evitar la dislocació entre Barcelona i Catalunya. Cert que sense un òrgan rector, com era la corporació, l'urbanisme potser en va patir, però en molts altres aspectes el pla ha seguit regint la metròpoli capital i alguna gran virtut de fons deu tenir quan, en l'essencial, no s'ha modificat, malgrat els intents, en mig segle. Avui, en temps en què, en un món de canvi tecnològic i geopolític accelerat, costa de trobar el rumb des de les esferes polítiques en tots els replans, el PGM segueix vigent. Si més no com a eina de rereguarda, si n'hi ha una altra que vagi al davant, ja vindrà. Però de moment, l'eina de rereguarda, imperfecta i potser un pèl envellida, segueix aguantant la ciutat i el seu desenvolupament fins a un punt prou raonable, malgrat la necessitat de pensar coses en el futur. Segueix, sobretot, aguantant el manteniment d'una massa crítica urbana en funcionament greixat i capaç d'absorbir pactes i impactes. És sorprenent que mig segle després el PGM
pugui encara absorbir tants pactes i impactes com els que cada dia doncs, veiem i vostès, que són especialistes en la matèria, coneixen molt millor que jo. Faute de mieux, Solans, per les seves virtuts, com una intel·ligència i una constància fora mesura, i també pels seus defectes, perquè hi contribuïen la seva tossuderia i empedreïda i molt personal, va trobar el punt just per assegurar, molt més enllà d'un pla, el futur d'una metròpoli i capital d'un país. Se'l pensa i reconeix sobretot pel que va fer com a director general d'Urbanisme, a qui des de la presidència de la Generalitat sovint es consultava, però se'l pensarà i reconeixerà igualment o tant o més en el futur com a autor cabdal del Pla General Metropolità i creador d'un estoc de sòl capaç de transformar i mantenir de manera duradora la metròpoli i capital, sense la qual difícilment seria sostenible llavors, ara i en el futur, el país. Fins aquí la primera part, ja veieu que molt contrafactual, de la meva interpretació. Què he gosat fer davant de vostès perquè ja m'hi han dit que seria un clima íntim i perquè doncs, m'inspirava confiança. Ara, com allò que dèiem, de les variacions musicals, o, doncs, com jo deia, del conte de Borges, de l'impostor inverosímil, doncs, ho diré d'una altra manera, segurament més arrelada potser a la positivitat dels fets, perquè vostès a partir d'aquí en facin una tercera, que és la que toca en una societat de pensament ternari com la nostra. Començo, doncs, una història més real. Permeteu-me que ara us ho torni a explicar d'una altra manera, pouant idees de presentacions anteriors per remetre'm els fets de manera més precisa i matisant tot el que convingui la primera interpretació general, certament arriscada. Quan a principis d'aquest segle vaig fer a Joan Antoni Solans la proposta d'escriure un llibre sobre l'elaboració del PGM i la compra de sòl per Barcelona, va dir que ho escriuria, però el punyetero, amb perdó, no va dir quan. I van passar més de 15 anys, però aquí el tenim. Passant els anys, i un bon dia, quan ja el tema es plantejava des del MUBA, jo ja era director del museu, em va dir que ho explicaria i que situaria la seva peripècia del 69 al 79, anys que qualificava de decisius. En aquesta història més real, si en la primera era explicar per mi què hagués estat de Barcelona i Catalunya sense el Pla General Metropolità, en aquesta segona part miraré de demostrar per què és justificat posar en aquest títol els anys decisius. En una ciutat que creixia acceleradament, l'actuació de Solans en la revisió del Pla Comarcal fins a transformar-lo en el Pla General Metropolità i en la creació d'un estoc de sòl públic durant els seus anys com a delegat d'Urbanisme de Barcelona fou una resposta eficaç a la metròpoli formada en els anys del desenvolupisme i immigració intensa, o sigui, en els anys d'un caos urbanístic notable. Les lluites pel Pla General van mobilitzar grans dosis d'energia social. De resultes, el PGM va començar a apuntar maneres com a regulador de l'actuació urbanística. A l'hora de valorar-lo, se n'oblida sovint la seva natura més essencial, la seva natura política de pacte de rendes urbanes. El pla és un veritable contracte social i crec que com a tal cal valorar-lo. I crec que les explicacions que em fa en Solans ho avalen. Escriu Solans. L'any 1977, el govern central estava capficat en el tema de la transició. I més endavant diu, quan em poso al davant de la delegació d'urbanisme l'any 77, les mobilitzacions urbanes es trobaven en el seu apogeu. Estat i ciutat desvinguts, amb la necessitat, en el rerefons, de reconstruir Catalunya nacionalment i institucionalment enmig de tot plegat. En el breu institici temporal entre la crisi de l'estat espanyol i l'afermament del poder del país a la Generalitat, la ciutat va tenir uns anys en què aquest eficaç instrument regulador entre l'urbanisme especulador que es resistia a perdre les seves posicions de poder i la forta pressió veïnal va aconseguir trobar la via. Josep Maria Socies Humbert, alcalde des de novembre de 1976,
va veure en Solans la persona capaç d'atendre les 76 associacions de veïns que articulaven l'espai urbà barceloní. Diu Solans, els potents moviments que havien sorgit a la ciutat ho eren com a resultat del rebuig a les polítiques urbanes del període de l'alcalde Porcioles, que havien generat, segueix dient, uns dèficits descomunals d'equipaments, per la qual cosa calia aconseguir el sòl que era necessari per solucionar-los. El llibre és molt menys seriós que la meva intervenció. El llibre és farcit d'anècdotes fantàstiques per als qui s'han dedicat o es vulguin dedicar a la política, com quan s'ho feia per atendre dues entitats alhora, o com s'ho feia quan arribava en autobús les protestes a la plaça de Sant Jaume i ja era d'anar a sopar. Lamenta sovint no haver-se pogut dedicar més a la família, però és que, esclar, aquest home devia arribar, i això crec que li devem tots, a la una de la matinada a casa, dia sí i dia també. I això cal dir que potser hi ha una altra visió del Pla Solans, que és tota una família la que ha estat al darrere del Pla Solans. No oblidem això. No oblidem la seva esposa, no oblidem els seus fills, no oblidem una família sense la qual no haguéssim arribat a tenir mai aquest pla. Això s'ha de dir, i s'ha de dir en majúscules, perquè per tenir la ment que ell tenia, cal tenir un cert eixit personal. Solans arribava a l'Ajuntament després d'aconseguir, amb el PGM, un impagable bagatge d'experiència negociadora. Tu diràs, amb tots els embolics que hi havia, i que explica molt bé en el llibre, i que recorda amb memòria prodigiosa, n'hi havia un, bueno, com per dir-se uns de veïns, me'n sortiré. Ara, Déu-n'hi-do. Les associacions de veïns, deia, foren claus en la lluita per la democràcia. La força que adquiriren provingué de diversos factors, entre altres, segueix dient, de l'anarquia urbanística, la corrupció municipal, la prohibició dels partits polítics i els avenços del moviment obrer a les fàbriques contra el sindicat oficial, que amplificà la seva lluita traslladant-la als barris, amb un paper molt destacat de les dones, afegeix. I aquí sí que es veu clar que Solans tenia una visió política. Era un intel·lectual i un polític. Ho era Cerdà. No fa un pla tècnic. Fa un pla polític en el qual té molt en compte el creixement i la avinguda que suposa per a Barcelona tanta necessitat d'habitatge com hi havia. Solans va establir una política seqüencial per arribar a bon port. Això de política seqüencial és molt important. No es va perdre. En la línia que van propugnar i exercir Cerdà, tal com l'explicava ara fa uns dies Ramon Grau a l'Acadèmia de Bones Lletres. Ramon Grau va fer una conferència en la qual va explicar el mètode seqüencial de Cerdà i és molt curiós que també, si t'hi fixes, és el mètode seqüencial de la intel·ligència política amb la tècnica al seu servei. No l'inrevés. El PGM és una constitució urbana, jo crec que mereix aquest títol, que aviat, com hem dit, farà mig segle que és plenament vigent. Si la política de sòl fou possible, fou perquè hi havia el PGM. No són dues coses, és una sola cosa. Sense el PGM no hi hagués hagut política de sòl. I sense l'una i l'altra no hi haguessin hagut els plans i projectes de la transició. Ens haguéssim perdut en baralles de què fer amb aquest solar o de com fer-ho amb aquest propietari o de com arreglar-se amb una institució estatal com la Renfe, que té tant d'espai. Molt bé. Com diu Solans, estava aprovada la política de sòls i d'intensitats que permetria que en pogués sorgir un nou ordre urbà. No volien perdre les oportunitats que la ciutat s'obrien. La paraula oportunitat és clau, perquè defuig una miqueta els mecanismes ideològics que en aquell moment estaven quallant, la tesi de qui fa què, i situa la idea d'oportunitat, la idea de la ciutat com un billar en la qual has d'apuntar bé a veure si cau la bola que ha de caure. I el combat per la ciutat havia creat noves solidaritats que anaven més enllà, com ja hem dit, en el cas de les manifestacions per Catalunya i, d'alguna manera, el Pla General Metropolità va contribuir a tot el que era entendre com un sol projecte democràcia, ciutat, país i llengua. No s'ha dit gaire això, però és així. N'estic bastant convençut a falta de més estudis.
En el trienni 77-80 es van dur a terme al municipi de Barcelona 199 grans actuacions. Les teniu totes posades aquí, eh? Una rere l'altra. I en fotos. Que el que va costar trobar com reproduir-les, perquè és que, esclar, els paràmetres de digitalització de fa uns anys no són els actuals, no? Doncs, grans actuacions que van donar credibilitat per molt de temps a la iniciativa municipal i que els altres municipis de la metròpoli van intentar seguir i imitar. Hi va haver-hi un efecte de difusió, un efecte d'osmosi. Es va crear una escola urbanística que va partir de Barcelona i al revés, després també va haver-hi l'osmosi en sentit invers. L'èxit en el combat pel salari social indirecte, perquè aquest era un combat pel salari social indirecte, en un país on tothom havia hagut de pagar el pis, ric o pobre, pràcticament tothom. Per tant, si havies hagut de pagar el pis o entrant la cancel·lada, fos el barri que fos, l'espai públic i els equipaments eren una forma de salari indirecte molt important, perquè a més era el teu lloc, no era allò de que te'n vas aquí i ho perds, no, era el teu lloc. Per tant, era la girar la truita, donar-li el vol a la truita, el fet d'haver hagut de fer pagar a tothom política franquista d'habitatge, no? Bé, i això també, i aquí vaig més enllà, potser una diferència important entre les perifèries d'aquest país i les de França, alguna cosa tenen a veure amb tot això. Doncs aquest salari indirecte, en plena crisi industrial, va ser una de les claus de la cohesió social. Cal explicar-se també com és que en aquells anys tan difícils no va patar tot. Bé, hi havia un plantejament, hi havia una capacitat de que, tot comptat, el PGM com a pacte social urbà posés les bases per a quasi mig segle de Barcelona i que aquesta obra de Solans, des de la seva actuació al llarg del temps, hagi estat una resposta eficaç que ha anat a diferents escales, de l'escala metropolitana a l'escala municipal, de l'escala municipal a l'escala de Catalunya, en circumstàncies diferents de poder i d'institucions. Que el lògic fora que haguessin portat a plantejaments diferents que una persona a la seva vida pot sempre fer. Però en aquest cas hi va haver un factor de continuïtat que jo crec que cal situar en el Pla General Metropolità. Doncs bé, aquesta constitució urbana, com he dit, que després, quan fou dissolta, la corporació va mantenir la seva vigència, fa que ens trobem davant d'una obra cabdal per entendre Barcelona, capital de Catalunya i metròpoli europea de la segona meitat del segle XX. És una obra en la qual, d'alguna manera, s'ha permès que Barcelona superés la distància que hi havia entre la ciutat municipal i Madrid, quan recordeu que Madrid tenia 60 quilòmetres quadrats, en va passar 600 entre el 47 i el 53, amb el pla metropolità Barcelona va quedar amb una capacitat d'actuació, si més no, per un temps similar, i que d'alguna manera va permetre controlar tot el negoci immobiliari que hi havia hagut i que el Pla General Metropolità segueix controlant tan seriosament, és que és increïble, que si es perden 3 metres quadrats, va, no exagerem, 30 metres quadrats de sòl d'una qualificació a una altra, com va passar en un espai del museu, s'han de recuperar on sigui un altre lloc. I això se segueix complint al peu de la lletra, amb una força que ningú s'atreveix a tocar. Hi haurà molts mecanismes que no funcionen, però aquest segueix sent indiscutible. I per tant, d'alguna manera, la vida de Solans podríem dir que en certa manera fou transubstanciada en aquest pla general que el va anar guiant en un ordre urbà que també era un ordre territorial de Catalunya. I per tots aquests motius, un museu que havíem fet una exposició important sobre Cerdà, presentant que Cerdà no era el mag de la forma, com en una primera valoració es va fer doncs, ja fa molts anys, en una exposició doncs, encara en ple franquisme, sinó que Cerdà era un mag de la gestió que dominava la forma. Doncs és el que ens ha permès fer una lectura de Cerdà que primer us l'ha feta més contrafactual i després més adherida als fets que ens han portat en concret a valorar la seva obra i a editar-la doncs, en un llibre que esperem que tingui llarga vida i que us agradi si el voleu adquirir al museu. Si el voleu adquirir és molt millor, però si no, el teniu penjat a la web. Des de la pandèmia tenim una política de difusió cultural que ara està penjat a la web i no falta gaire perquè amb el botonet aquell doncs, digital el puguin llegir, no sé si veu malament, en altres idiomes.
a menys que alguna institució com la vostra, privilegiada on sigui en el camp de l'acadèmia, decideixi traduir-lo, que llavors amb molt de gust us cediria amb els drets. I fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies per aquesta visió històrica i geogràfica del document i del personatge. Qüestions als presents. Em permets afegir un punt que hi ha dins del document. Era un gran vigilant, també. O sigui, no sols durant les seves jornades laborals que acabaven a les hores que tu has esmentat, sinó que posteriorment, els caps de setmana, amb el seu fill Job a la maneta, vigilava el que planificava. Posteriorment, això ho va estendre a Catalunya, també. Però ell tenia un coneixement sinòptic i una memòria territorial única que li permetia, posteriorment, integrar la geografia de lo que decidia i fer el seu seguiment. Això també està inclòs en el llibre. I quan va dibuixar en el Pla General el càlcul de les fondàries edificables amb una homotècia, la homotècia fallava a vegades i ell refeia la normativa perquè la homotècia funcionés amb totes les illes de l'àrea metropolitana de Barcelona, que eren 474 fulles a escala 2.000. També cal esmentar el seu parellamps polític, l'Albert Serratosa i Palet. Feien tàndem. Ell era el tècnic que tirava endavant el pla i en Serratosa es relacionava amb tots els que el volien dir entre cometes, el que volien entre cometes assassinar-lo políticament. Un i l'altre tenen el gran mèrit d'acabar tirant endavant el pla, el PGM, que aviat farà 50 anys, 74-76. Pues el 2025, que encara poc viurà el que no ho vegi, farà 50 anys. No arribarà a la vigència del Pla Cerdà, però va per aquest camí. Això també com a societat ho tindríem que reflexionar, la nostra manca de valentia. De fet, s'ha modificat més de 1.000 vegades. Sí, sí, això és, certament s'ha modificat moltes vegades, però no en l'essencial. Hi ha hagut modificacions que l'han perfeccionat. O sigui, són estudis de detall que s'han transformat en modificacions urbanístiques. Però la veritat és que la nostra societat no ha sigut capaç de fer el que ells van fer, que és repensar Barcelona i la gran metròpoli de nou. No, perquè és molt difícil. Aquí hi ha dues coses que dius. Una és, efectivament, jo m'he cenyit el treball de Solans. Evidentment, Solans no estava sol, tenia el seu equip, però a més, sens dubte, el paper de Serradosa i el paper d'altres, doncs aquí hauríem de situar tot el moment polític. Ja seria una història, no per presentar el llibre, sinó una història més complexa. Indubtablement, Solans, jo diria en aquest sentit, que el que va tenir és la intel·ligència de ser a trobar els aliats necessaris, si entengués o no, per tirar endavant. I això és molt important, la capacitat de pacte, no només amb els destinataris del treball, sinó en els moments, capacitat de pacte doncs, amb Serratos o capacitat de pacte en el moment en què va veure que tot el dalt a baix dels túnels del Tibidabo era una oportunitat per maniobrar, a veure si tirem endavant i per aquí surt alguna escletxa. O sigui, saber trobar aliats i saber trobar escletxes és el que també va fer Cerdà. I també sense importar-li massa el que dirien, perquè ja sabeu que hi ha sessions en les quals Cerdà es passejava i que ningú li dirigia la paraula, no? En aquells moments de tensió, doncs fou molt blasmat, fou molt criticat també. No? I van cremar el seu pla. Ja veus. Doncs, clar, l'altra cosa, efectivament, amb això que dius, de que en mig segle ningú s'hi hagi posat, jo crec que són les dues coses, que és les dues cares de la moneda. Igual que quan a començaments del segle XX hi ha la idea de fer un altre pla i tot queden en idees,
o en algun dibuix de vialitats, però no hi ha una reelaboració del Pla Cerdà fins, bueno, fins al 53 i encara, de fet, fins aquí, doncs no hi ha una reinvenció important. Què passa? Que és l'altra cara de la moneda. No hi ha, per un costat, el valor de fer-ho, i aquest és un fet clar, i per l'altre costat estan molt ben fets aquests plans. Jo crec que des del punt de vista històric, què pesa més? Aquí sí que ni des de la història contrafactual m'atreviria a dir-ho. I a més és un moment especialment difícil per autoavaluar-nos nosaltres en aquesta ciutat i en aquest país i les persones que en tenen la responsabilitat per saber a vegades què costa més, no? Si trobar la fórmula o tenir el valor d'aplicar-ne alguna. Però efectivament totes dues coses són certes. Serratós hi va tenir un paper fonamental i decisiu, i això no cal que us ho digui, ho sabeu tots, i sí, sí, i clar, mig segles són les dues cares de la moneda. No ens hi hem atrevit, i mira que tu saps molt millor que molta altra gent la de vegades que s'ha intentat, la de coses que hi ha sobre la taula, sota la taula i més envall de la taula, i aquí estem, no? I això per mi són les dues coses. Per un costat, no hi ha, no ens aventurem, i com que no ens hi aventurem, sort no tenim que el pla que tenim no sigui gaire dolent. Perquè imagina't que tot això hagués passat amb un pla que no hagués funcionat com aquest. Llavors sí que seria terrible. Per això jo goso dir, ni que sigui contrafactualment, que el Pla General Metropolità va assegurar o ha assegurat unes constants vitals, més enllà de les quals hauríem de dir si no hauríem de tenir més valor, però que com a mínim han mantingut aquesta capacitat de regulació fins ara. Però això ja és una valoració personal meva, ja no és la presentació del llibre, diguem-ne. Ell és modest escrivint aquest viatge que esmentes de l'àrea metropolitana a la ciutat i a Catalunya. Es va produir per la confiança que generava a l'alcalde Socies, quan el nomena delegat d'Urbanisme, sí, i el president Pujol, que el té 20 anys, 20 anys, 20 anys vol dir 5 consellers, que li té confiança total, els estigui arronses que vulguis, té confiança total de que el seu mestratge segueix sent important per al país, i ho va ser, perquè també era un gran vigilant sobre Catalunya. I això és el que potser sí que hauria d'haver esmentat també, efectivament, tant Socies com Pujol, ell inscriparà o no, però jo crec que aquí el Pla General Metropolità sí que és una base, ell té un prestigi i té una base. I el pacte és, farem el que convingui, però no es toca el PGM. Jo crec que això, és mai ho sabrem, però crec que alguna conversa hi devia haver de dir, ok, d'acord, no es toca això, i tot l'altre hem de veure què fem. Jo crec que d'aquí el valor d'un instrument capaç d'orientar situacions tan diferents. Em sembla que... Perdó, no, no, digues. No, no, digues, digues. No, em sembla que volia... No sé. Sí, el que anava a dir. No, per més, també us volia agrair molt que ens haguéssiu fet aquesta presentació aquí, i crec que és per nosaltres bastant emotiu, perquè en aquesta taula i en aquesta cadira és on ell se sentava quan presidia la nostra secció. I també voldria comentar el que ara tu comentaves, no? La vigilància, sobretot Catalunya, no només en l'àrea metropolitana. Quan jo vaig ser anomenat regidor d'Urbanisme d'una població de la costa, a cap d'una setmana ja estava l'Ajuntament examinant-me a veure quines eren les meves intencions. I quan li vaig dir que la intenció era fer la revisió del Pla General, va fer el seguiment fins a estar tranquil de que les coses anaven a dintre de l'orientació que ell tenia previst, no només a l'àrea metropolitana, sinó a tot Catalunya. Doncs us agraeixo molt que hagueu fet aquesta exposició en aquesta taula. Sí, com que el llibre va de Barcelona, m'excusareu que hagi parlat sobretot de Barcelona i el PGM, i que, com ha dit doncs en Jaume al començament, mai tindrem, malauradament, el segon volum, excepte si algú l'escriu. Un dia en Miquel Roca m'ho va dir, diu, i el segon volum l'has d'escriure tu, si vols, perquè saps de què va. Diu, ui, no. Dic, ah... Presidenta, pots anar.
Només com a presidenta que l'he succeït, doncs també molt satisfeta de sentir més, no? Perquè sempre aprens una miqueta més doncs, de tot el que va fent en les seves etapes, en les diferents situacions, no? I tant a Barcelona com a Catalunya. Doncs res, moltes gràcies i gràcies també als assistents, als presents aquí i als que estan connectats. I fins a la propera conferència. Moltes gràcies a vosaltres. M'excusareu d'haver volgut fer algunes presentacions, alguns punts agosarats, però és que aquesta casa ha publicat la presentació que jo en vaig fer al Poliorama i, per tant, no podia pas venir a llegir l'article que m'havíeu publicat. Sí. I que era una mica la versió canònica del que jo penso que calia dir d'en Solans. Si us ha semblat massa heterodoxa, us remeto l'article que heu publicat. No, ja està bé, perquè així veus les dues visions, les repercussions, no? Que no són tan... De fet, l'efecte de l'urbanisme sobre la societat en si, no? Que és tan important. Doncs moltes gràcies i bona nit. Bona nit.